que es diu Els seus amics li deien Pi. Aquest conte tracta d'una xiqueta que li deien Pi. Era molt intel·ligent i se'n passava molt bé jugant amb les seves amigues. Pi era una xiqueta tímida que acostumava a parlar amb les coses. Per exemple, el llapis, el boli, la paret, la cuia... No li agradava a Pi que li digueren Maria Pilar. Perquè era massa llarg i a Pi no li agradava que el seu nom era... que el seu nom siguera llarg. Així que les va dir que li digueren Pi. Li agradava un xic de la classe, que es deia Mario. I ara us contem més coses. Si algun dia vegeu aquest llibre per la biblioteca, se'l podreu llegir.